El Teatre Patronat de Berga farà una sessió de cinema diumenge al matí tancada al públic, però reservada a infants amb trastorn de l'espectre autista i les seves famílies. Es tracta d'un acord de col·laboració entre Cinema Internacional 9,5 mil·límetres, l'entitat que gestiona les projeccions de cinema al Patronat, i l'Associació d'Autisme del Berguedà. Altres cinemes del país organitzen sessions d'aquest tipus, però es mantenen obertes al públic. Per primera vegada l'entrada estarà restringida a aquest col·lectiu i per això s'esperen famílies vingudes d'altres comarques. Les sessions de cinema per infants amb TEA requereixen adequar les sales de projecció a les seves necessitats. La llum de la sala ha de ser més suau i el volum de la projecció ha de ser més baix per tal de no alterar la sensibilitat dels infants. A més, necessiten llibertat de moviments i que se'ls permeti entrar i sortir de la sala. En el cas de Berga, s'ha acordat baixar tant la intensitat dels llums de la sala com el volum de la projecció. A més, les dues entitats col·laboraran perquè els infants puguin gaudir d'una experiència de cinema adaptada a les seves necessitats. Per això s'ha optat per tancar-la al públic en general. La intenció de totes dues entitats és mantenir i ampliar aquesta col·laboració. La pel·lícula d'aquesta setmana és la nova versió del clàssic conte de la fàbrica de xocolata de Willy Wonka, estrenada el passat desembre. A banda d'aquesta sessió adaptada i reservada, el film es projectarà en els horaris habituals per la resta de públic.